En el tercer mòdul del curs d'introducció a l'economia circular veurem exemples d'increment de l'eficiència dels processos productius. Seran bones pràctiques que ens serviran per visualitzar més fàcilment en què consisteixen aquestes activitats. En primer lloc, hem de parlar del que són iniciatives de reducció d'inputs del procés. Bàsicament, aquestes es defineixen com iniciatives que ens permeten produir la mateixa quantitat de recursos, però sense canviar la qualitat del producte obtingut. El que seria aconseguir més amb menys, o igual amb menys. Així mateix, en primer lloc, hem de parlar del que serien iniciatives relacionades amb la gestió de magatzems, la gestió correcta dels estocs. Per què? Perquè una mala gestió del nostre magatzem, una mala gestió del l'emmagatzematge que fem de les matèries primeres, és la primera via per poder malbaratar els nostres recursos. Què és el que pot arribar a implicar aquesta gestió, aquesta mala gestió de magatzem? Doncs, en primer lloc, el fet de que puguem tenir materials caducats perquè romanguin massa temps en estoc i que s'hauran de gestionar finalment com a residus. També tenim un altre vessant, que és la vessant dels materials en estoc que ja no es necessiten les operacions de l'empresa, que tot i que no estiguin caducats, ja no els necessitem. Si aquí hi ha exemples diversos. Molts cops estan relacionats amb empreses que tenen una certa rotació, un cert canvi elevat dels models d'embalatge, models de subministrament del producte, que un cop has guardat una gran quantitat o has comprat una gran quantitat d'aquests materials, com poden ser etiquetes, un cop es fa un canvi d'etiqueta, hagis de gestionar com a residu totes les que ja havies comprat prèviament. Després està tot el relacionat amb residus dels processos productius. Evidentment, en cadascun dels nostres processos productius tenim gairebé de manera obligatòria una sèrie de residus que es van produint. Els podem provar de minimitzar mitjançant mesures per fer més eficient la nostra producció, fer reutilització dels productes, etc, etc. Però en qualsevol manera tenim aquests residus que generen. Llavors, el que hem de provar de fer és, en aquest cas, gestionar-los el millor possible, minimitzar aquesta quantitat de residu gestionat incorrectament. I volem també, arrel del que són mala gestió dels nostres magatzems, podem tenir residus d'envasos que tampoc tinguin un ús dins de la nostra activitat i que simplement haguem de fer servir com a residus. En aquest cas hi ha com dos casos que poden ser paradigmàtics. Per una banda, tot el que té a veure amb la gestió amb proveïdors, amb nostres proveïdors i amb els nostres clients. Sovint, l'únic que fem nosaltres és rebre una matèria primera amb un embalatge secundari, també pot tenir un terciari, però embalatge secundari, que acostuma a ser una caixa de cartró, la qual es queda a les nostres instal·lacions i hem de gestionar com a residu de paper i cartró. És molt típic, com a residu de les diverses indústries, tenir una gran generació de paper i cartró que fonamentalment ve d'aquesta font. El mateix succeeix de nosaltres cap al nostre client, que generem una sèrie de residus de paper i cartró que els hi portem en forma d'embalatges que porten els nostres productes. En aquest cas, hi ha vies per poder-lo gestionar correctament, com és, bàsicament, implementar mesures de minimització d'aquests residus, o, per una altra banda, implementar mesures per la reutilització, per fer envasos reutilitzables que redueixin aquesta quantitat de residus que tenim d'envàs. Un segon tema que té molta importància per les indústries en relació als envasos que generem en el nostre estocatge o en el nostre procés, els residus són els residus que contenen matèries perilloses.
També és una situació típica la de tenir una gran quantitat de residus que simplement es deuen al fet de que nosaltres hem adquirit un material perillós i no pensem en el material perillós com una, com un producte extremadament perillós. Molts dels materials de neteja que fem servir ja són per si mateixos materials perillosos. Però un cop l'hem fet servir, hem de gestionar aquest residu com a material perillós amb els costos extra que això implica. Normalment en aquest cas les solucions estan més relacionades amb ampliar o fer servir envasos de major volum o fins i tot també implementar mesures de reutilització amb el nostre proveïdor. Ara veurem uns quants exemples de quins són les mesures o iniciatives per reduir impactes en l'emmagatzematge que poden ajudar-nos una mica a visualitzar aquests exemples. Temes de gestió d'emmagatzems. Hi ha un primer tema que crec que és important de comentar, que és el d'activitats que no tan sols gestionen el seu emmagatzematge, la part més d'emmagatzem de manera errònia, sinó que això ja ho relacionen directament amb una producció subdimensionada. El cas més típic d'aquest tema és la indústria de la moda, que està treballant molt en solucionar aquests temes, que està treballant molt en poder aprofitar millor els residus que genera de productes no venuts, però que històricament ha tingut unes produccions per sobre de la capacitat de venda o de les vendes realitzades i que els excedents han anat cap a vies d'eliminació, que és una via evidentment molt ineficient comparada amb opcions com portar la roba a altres col·lectius que la puguin fer servir o reaprofitar almenys el material tèxtil per fer altres prendes de roba. Així mateix, un exemple de com aprofitar el millor possible un espai de magatzem el trobem en aquesta empresa, Trilogistics, que és en aquest cas una empresa del Baix Llobregat, la qual fa diversos serveis en relació al que és emmagatzematge i logística de diversos productes, però que té una iniciativa denominada Warehouse Cloud, en la qual el que fa és proporcionar una plataforma logística en internet que permet tenir un magatzem virtual. Que què vol dir això? Bàsicament, que empreses que tenen un espai ociós, empreses que tenen espai d'emmagatzematge que no utilitzen o infrautilitzat en certs moments històrics, poden connectar amb empreses que poden tenir una necessitat d'espai perquè aquestes puguin fer servir l'espai i l'empresa que té l'espai ociós pugui tenir nous ingressos per aquesta via. En el que respecta als impactes de l'economia lineal relacionats amb la construcció, el que fem és, ja que tenim un magatzem construït, el provem d'aprofitar al màxim. Seria una de les categories d'economia circular relacionades amb la compartició d'espais. Altres exemples, aquí posem l'exemple d'Alibaba. El que podem veure és com un magatzem automatitzat, pot ser el d'Alibaba, com pot ser altres múltiples exemples que podem trobar d'aquest tipus de magatzem. El que fan és tenir un control molt superior de l'estoc que tens, tipologies de producte, sortides, dates de caducitat. Fonamentalment, l'automatització, l'implementació de noves tecnologies relacionades amb l'emmagatzematge, el que ens provoca és una major eficiència en l'ús, una prevenció de la generació de residus derivada dels estocs antics o de materials que s'han passat de data de caducitat i redunda en una millora des del punt de vista de l'economia circular. Una altra de les categories que tenim d'exemples són les relacionades amb el redisseny d'instal·lacions i processos, que el que fan bàsicament és reduir la necessitat de recursos en diversos vectors.
ja siguin aigua, materials, energia, etc, etc. El primer exemple que tenim és el de la comunitat Aigua, que és una comunitat d'empreses que treballen en desenvolupar tecnologies per millorar l'eficiència en el consum de l'aigua. En aquest cas, per exemple, que tenim, el que veiem a la fotografia, el que trobem és una tecnologia en matèria de regeneració d'aigua i gestió del risc de reutilització, que es basa en el reciclatge d'aigua en base a processos biològics. A més, aquesta tecnologia està aplicada al sector de la indústria petroquímica, que històricament és un dels sectors que té una important generació de jots barrejats amb matèries perilloses, barrejats fonamentalment amb hidrocarburs, i que són de gestió complicada. Llavors, qualsevol mesura que ens porti a aprofitar al màxim l'aigua, en reduir al màxim aquesta sortida, és positiva i redunda en potenciar l'economia circular. En aquest mateix sentit, les mesures relacionades amb la millora de la infraestructura de la nau en el que respecta a la il·luminació i la climatització també són iniciatives relacionades amb l'economia circular i que augmenten l'eficiència en l'ús dels recursos. De què parlem quan parlem d'això? Doncs és molt típic. Millora del que és l'aïllament de la nau, millora de l'il·luminació, augment de l'il·luminació natural a la nostra activitat econòmica, canvi de les luminàries, implementació de sistemes amb menor consum energètic, etc, etc. Qualsevol mesura que el que ens faci és necessitar menys consum energètic, menys adquisició d'energia, serà una mesura d'augment d'eficiència en el consum de recursos. En el mateix sentit, tot el que siguin sistemes per fomentar una optimització en el consum de recursos energètics. Un cas relacionat és el fet d'implementar sistemes per millorar el control i l'eficiència en el consum energètic. Un exemple és el que mostrem aquí d'Innova Chile Corfo, que el que ha fet és desenvolupar un sistema que permet un manteniment predictiu de la producció d'energia fotovoltaica mitjançant doncs, una digitalització i una sèrie de simulacions del model. Així mateix, una de les iniciatives que també redunden en una millora de l'eficiència són les relacionades amb la implementació d'energies renovables. En aquest cas, i tal com es veu a la diapositiva, un dels exemples és la implementació de vehicles elèctrics a la nostra flota. Per què? Bàsicament perquè l'ús d'energia elèctrica en lloc d'hidrocarburs disminueix la nostra dependència de matèries primes que s'han d'importar i que a més no són renovables i provoca un biaix cap al potencial de consum d'energies generades tant per nosaltres com amb més proximitat. D'una manera molt més específica i relacionant a més amb l'activitat portada a terme per l'àrea metropolitana de Barcelona, en el nostre cas comptem amb un mapa solar del territori de l'AMB, que el que ens dona fonamentalment és per tot el territori el potencial que podem obtenir a nivell d'energia fotovoltaica i d'energia solar tèrmica. Aquest sistema ens permet, aquesta pàgina web, ens permet entrar, depenent de si volem conèixer el potencial de fotovoltaica o de solar tèrmica, a nivell concret dins del mapa, clicar sobre aquella teulada en la que tenim interès de conèixer el potencial i obtenir les dades de quilowatts hora que podríem produir en caràcter anual. Així mateix, entre les principals també iniciatives per augment de l'eficiència està tot el que està relacionat amb la simbiosi o l'ecologia industrial. Bàsicament, el que és el reaprofitament dels efluents d'un procés productiu, de les sortides, dels outputs d'un procés productiu, el que serien els seus residus, com a matèria primera per una altra activitat. Això pot ser, com he dit, residus, però podem parlar també d'energia residual, vull dir, de calor residual d'una activitat econòmica, de recursos hídrics amb baixa càrrega contaminant que puguin fer servir unes activitats a partir d'unes altres, etc, etc.
Aquí tenim un exemple, diguem-ne, que té interès pel fet de que té moltes sortides, diguem-ne, al que és el subproducte. En la producció del producte acetilè, el que trobem és que hi ha d'haver una entrada de carbur càlcic i una entrada d'aigua dins del reactor, no? A partir d'aquí trobem una producció d'acetilè, que sí que surt a envasar, que és el producte principal que nosaltres desitjàvem a l'hora d'iniciar el procés, però a la vegada tenim un subproducte com és l'hidròxid càlcic. Què succeeix amb l'hidròxid càlcic? Sent un bon exemple de procés on tenim subproductes i aprofitament bastant extens. Doncs que aquest hidròxid càlcic en estat líquid el podem fer servir per neutralitzar aigües àcides de processos. La podem fer servir com a coagulant per la formació d'òxids i metàl·lics. La podem fer servir per a l'estabilització de fangs en depuradores. I a més, en estat sòlid, ens pot servir com a una aportació de calç a la fabricació de ciments. Com aquest, hi ha diversos exemples, diguem-ne, no? d'aprofitament de recursos. Aquest té la part interessant de que té com diverses línies diferents d'aprofitament a partir d'un únic producte, d'un únic procés. Altres temes que poden interessar-nos des del punt de vista de la simbiosi, de l'ecologia industrial. En aquest cas no parlem d'un procés, sinó que parlem d'un espai que és d'interès per l'aprofitament de recursos, com és la Borsa de Subproductes de Catalunya. Què és el que trobem a la Borsa de Subproductes de Catalunya? Doncs, bàsicament, és un espai on les empreses que tinguin subproductes o productes que ja no fan servir poden publicitar-los de tal manera que altres empreses les puguin consultar, de tal manera que si aquestes empreses estan interessades en la compra, l'adquisició d'aquest producte, es poden posar en contacte. Serveix fonamentalment això com una web de contacte entre dues empreses, una consumidora de recursos de subproductes, l'altra productora generadora de productes. Altres exemples del que té a veure amb la simbiosi industrial. Aquí hem de destacar el que és l'activitat de les cimenteres de manera molt específica i molt especial, perquè són unes grans consumidores de matèries primes secundàries i de subproductes. Al gràfic hem posat l'exemple del que és el fang de depuradora que fan servir dins de les cimenteres com a combustible, però hi ha una altra gran part de productes i de residus procedents d'elles que acaben utilitzats tant com a ingredient dels ciments com combustibles per les mateixes. Tenim un altre exemple que és interessant, com és el de Districlima, que és una xarxa de district heating, de calor al llarg de la ciutat de Barcelona, i que es nodreix a partir del consum de biomassa obtinguda de la xarxa de parcs i jardins de l'Ajuntament de Barcelona, que s'aprofiten mitjançant el consum com a energia tèrmica per donar calor a diversos espais de Barcelona. Un altre exemple seria aquest de Frundritael, que és una iniciativa portada a terme per l'empresa Foneria Comtal, conjuntament amb Eurecat, i que fonamentalment té a veure amb la cerca d'alternatives per aprofitar un residu que històricament havia anat a parar a abocador o havia d'anar a parar a abocador per altres usos. En aquest cas, el que s'aconsegueix és fer servir les sorres i fins de foneria, diguem-ne, les restes que queden dins de la fundició de metalls, dins del forn, com a matèria primera de rajoles ceràmiques. Bàsicament, és un acord o una col·laboració entre Foneria Comtal, Eurecat i després empreses ceràmiques de Castelló per poder aprofitar aquests materials. Té un punt interessant que és també explicar, que és el fet de que molt sovint no és tan senzill el fet d'aprofitar
un residu, una sortida d'una activitat econòmica com a entrada d'una altra. Aquí veiem que la participació d'un agent com és Eurecat per poder analitzar, per poder investigar sobre les alternatives, per poder aprofitar el material, és important. I la idea en si és important, el fet de pensar que normalment no és directe l'aprofitament. Normalment hem de fer alguna activitat de preparació. Bé, aquí tenim un altre exemple que és molt típic, que és l'aprofitament de plàstic retràctil per fer nous materials com són bosses, no ens aturarem, diguem-ne. Una altra iniciativa també basada en simbiosi i ecologia industrial, com és l'aprofitament de nutrients de purins mitjançant l'evaporació solar gràcies a energies renovables. Bàsicament és una evaporació que es realitza gràcies a la implementació d'energies solars. Una altra iniciativa, com és aquesta de Treva, també té la seva part interessant pel fet de que el que es treballa és en aconseguir estrobita a partir dels llots de depuració d'aigües residuals. I per què és interessant aquest tema com a exemple d'aprofitament en el context de l'economia circular? Doncs bàsicament perquè l'estrobita és un material mineral que conté especialment fòsfor. Com hem comentat en altres mòduls, el fòsfor, sent un dels nutrients per al creixement vegetal, sent un dels ingredients dels nostres fertilitzants, no és un recurs renovable. És un recurs que procedeix d'una roca fosfòrica que està concentrada en certs països. En què estan treballant no només aquestes empreses que participen en el projecte Treva, sinó altres com podrien ser Aigües de Barcelona, per exemple, que estan desenvolupant projectes semblants? Doncs s'està treballant en aprofitar aquesta depuració d'aigües residuals per extreure aquest fòsfor i altres fertilitzants que estan continguts en aquestes aigües, de manera que sí que reduïm la nostra dependència d'importar aquesta matèria primera. Una mica en el mateix sentit, també en el sentit d'aprofitaments de materials com a matèria prima per fer altres activitats. Tenim el cas de l'Ecor Waste, que el que fa és bàsicament aprofitar taps de suro mitjançant gasificació per a fer posteriorment un tractament d'aigües amb aiguamolls. I per últim, i una mica com a un darrer recordatori d'activitats, un recull d'activitats que fan un aprofitament de residus com a matèria primera, tenim aquests exemples. Tenim New Life Paints, que fonamentalment el que fa és aprofitar restes de pintures per fer noves pintures i comercialitzar noves pintures. Tenim, en aquest cas, molts diversos casos d'aprofitament de residus de PET com a matèria prima per elaborar textils. Tenim l'aprofitament també de materials plàstics per fer, en el cas d'interface, per fer plataformes paviment. Tenim el cas de Flip Food, que és per l'aprofitament de fruites i verdures que estan prop de la seva caducitat per la producció de sucs i la comercialització de sucs. Tenim el cas d'EcoAlf, que el que fa és, a partir de residus de cautxú, fer sabatilles i calçat. I per últim, un cas que és una empresa d'aquí de Barcelona, tenim el cicle que fonamentalment el que fa és diverses activitats per aprofitament de residus, de materials de residus, per produir mobiliari urbà. És molt típic en el seu cas el que són els separadors de carrils bici que es diuen Zebra, però fan diverses activitats per adreçades a aprofitar les matèries primes, per aprofitar com a matèries primes els residus d'altres activitats. Amb aquests exemples tancaríem el que són els casos i les bones pràctiques d'aquest mòdul 3.
ens tornem a veure en el mòdul 4 amb nous exemples en matèria d'economia circular.